He de dir que pel que fa al 2012, doncs un any més i de forma ja consecutiva, doncs han augmentat en un 2% el que són les consultes a l'oficina de consum. Si tenim en compte que ja respecte del 2010, el 2011 respecte al 2010 ja havia pujat un 10%, doncs bueno, portem una línia bastant ascendent. Parlem de que, per exemple, quan es va iniciar l'any 2002, hi havia 485 consultes a l'oficina i estem ara en un muntant aproximat de 2.000 consultes anuals. Per tant, està claríssim que és un servei al qual doncs, hi recorren molts dels nostres ciutadans i que presta doncs, una labor important. Com també ve sent bastant habitual, cada any podríem dir que hi ha com una mena de tema, no sé si de tema estrella, però sí que tema com molt més recurrent i que ocupa gran estona i gran part de les hores de les responsables de l'oficina. I aquest any, com suposo que sabreu i que no és gens nou, és tot el que té a veure amb les participacions preferents. Així per exemple, entre el gener i febrer del 2012 ja es van atendre 405 persones, 88 més doncs, que l'any anterior. A finals d'any, i amb la possibilitat que els titulars de participacions preferents poguessin sotmetre's a l'arbitratge de consum, doncs l'assistència i les consultes a l'oficina doncs, també van augmentar. I en els mesos de novembre i desembre doncs, tenim 327 persones que van dirigir-se a l'oficina, 98 més que en els dos últims mesos del 2011. Em sembla que és molt important de destacar que del total de tramitacions que s'ha fet a l'oficina de consum en aquest tema, el muntant global econòmic que en el moment en aquest tema es desencalli, després si no l'Anna ja puntualitzarà més, pot revertir, poden recuperar doncs, les persones a nivell de consultes que estan fent a l'oficina, és de prop dels 800.000 euros. Per tant, jo crec que la tasca que s'ha de dut a terme en aquest àmbit concret és molt, molt important per la transcendència, pel contingut econòmic que té el tema i també social, no? Pel perfil sobretot de persones que s'han vist afectades amb aquest tema. Del total i seguint amb les altres temàtiques i reclamacions, doncs per setè any consecutiu el sector que genera més reclamacions és el de la telefonia, per bé que ha disminuït, això és veritat. En segon lloc tindríem el que té a veure amb el gas, llum i aigua, és a dir, tot el que té a veure amb els subministraments. Els serveis de lloguer, tant vehicles, aparcaments, restaurants o serveis financers, 50 reclamacions. En el comerç ha concentrat 42 causes. Seguidament tindríem el tema de transport aeri de passatgers amb 11 reclamacions i serveis tècnics amb 6 reclamacions. Després tindríem un grup d'expedients, aquí venen quantificats amb uns 58 expedients, doncs, que són de temàtica més variada. I per últim, pel que fa al que jo us volia comentar, sí que dic el que em sembla també que és molt important, és que del total de reclamacions que entren a l'oficina, un 60% es resolen i del 40% restant, en un tant per cent molt elevat, no és que no s'hagi resolt, sinó que estan en tràmit, fins i tot en temes com l'arbitratge, i la diferència doncs, també s'arxiva. Per tant, tenim per una banda, i en resum, doncs, un augment de consultes, molt important destacar, i torno a insistir, en tot el que té a veure amb participacions preferents i els diners que revertiran a la Garrotxa gràcies a la gestió que s'ha dut a terme, i per últim doncs, també el gran nombre doncs, de reclamacions que es resolen a partir de les gestions que es porta a terme des de l'oficina. Amb activitats que s'han produït durant aquest 2012, entre elles l'activitat de vigilància de mercats, en diferents campanyes d'inspecció i control de productes, alertats i campanyes informatives. També s'han fomentat l'adhesió arbitral de consum, amb 10 adhesions, fent que aquesta comarca sigui la primera en les comarques gironines i la quarta amb número d'adhesions a la Junta Arbitral de Consum de tot Catalunya. L'Oficina de Consum també ha realitzat activitats formatives per informar la societat general, però també amb col·lectius concrets d'aspectes generals de consum o bé de les novetats legislatives. Durant el 2012 s'han portat a terme 8 sessions informatives, també s'han fet els comptes per a petits consumidors, que s'ha fet en diferents municipis, amb la Marieta Compte Comptes, que també ha tingut una elevada participació, en diferents municipis, a les Planes d'Hostoles, a Castellfollit de la Roca i a la Vall d'en Bas. També s'han fet tallers de consum responsable dirigits als alumnes de la comarca.
S'ha iniciat un grup de treball conjunt amb els ajuntaments perquè puguin disposar d'informació directa de primera mà dels nostres tècnics i poder atendre la gent de la comarca també sense haver de desplaçar-se tots a l'oficina central de Olot. Per continuar informant a la població de manera com s'ha de respondre davant d'un possible conflicte de consum, s'ha creat la consulta del mes. A partir de les reclamacions o de les incidències que hi ha hagut durant aquell mes, s'elabora un informe i el mes següent es passa també en els municipis per tenir més bona informació. I finalitzar que aquest 2013 s'han creat dues coses noves, o es crearan dues coses noves. Una és el concurs d'una pregunta que va destinada a tota la gent de la comarca, que els guanyadors d'aquesta consulta o aquest concurs doncs, tindran dues entrades en el Teatre Principal d'Olot. I també anunciar-vos que a partir d'aquesta setmana ja disposem de les noves oficines a la planta baixa d'aquestes instal·lacions, evitant també haver de pujar i baixar la gent en el nostre Consell Comarcal i tinguent-ho a la primera planta i més facilitant a la gent el seu accés. Si encara hi ha algú que no hagi presentat cap reclamació i té participacions preferents o deute subordinat perpetu de Catalunya Caixa, que pot presentar-ho a l'oficina de consum, aquest dematí encara n'han arribat dos, encara hi ha, vegades, encara hi ha algú que no ho sap, perquè van a arbitratge i de moment totes les vistes arbitrals que s'han fet surten favorables als usuaris. I per això no hi havia reclamacions, perquè no teníem la manera de resoldre-ho. A la que s'ha adherit a la Junta, llavors sí, que per això hi ha hagut tanta gent que ha presentat reclamacions. Alguns han anat via defensor del client, a servei de reclamacions a Banc d'Espanya, o via judicial, perquè nosaltres no hi podíem donar sortida. Sí.